Hola, sóc la Vanessa Barberà, de Descobreix Holanda en català. Durant aquests dies veureu que us penjarem vídeos, diferents vídeos a diferents llocs, a diferents ciutats, a diferents espais, perquè us volem anar explicant una miqueta com és aquest país que us espera amb els braços oberts. Per exemple, aquí darrere vosaltres veieu que hi ha un molí, tenim un canal, i si donem la volta, veieu que aquí darrere apareixen, aquí, uns búnquers, que són búnquers de la Segona Guerra Mundial, perquè tota aquesta zona havia sigut un aeroport. Bé, això, que sapigueu que a vegades veureu les nostres cares, a vegades ens sentireu en veu en off perquè així us puguem ensenyar millor el que us volem ensenyar, però bé, que ens anireu veient i esperem que ens seguiu per Instagram i així ens podreu dir si us agrada i si voleu fins i tot ens podeu fer peticions perquè us ensenyarem coses d'Alkmaar, Amsterdam, La Haia, Utrecht, de diferents llocs. Esperem que us agradi i esperem que ens digueu el què. Adeu!